Doncs benvinguts a la nova escola catalana, un dia més. Avui parlarem del Nusach, que és un món apassionant. Jo el vaig descobrir en un petit seminari fa cosa d'un any i mig, 2 anys, organitzat per la Núria. Vaig aprendre un parell de coses, però sense saber-ho vaig començar a conformar una bona part dels fonaments de la que avui és una de les meves obsessions múltiples. Va ser un seminari de 2 dies i vaig aprendre que el Nusach és melodia, però no és qualsevol melodia, o sigui, que aquesta melodia va lligada al text i que la majoria de melodies tradicionals, entre cometes, estaven escrites a Alemanya als segles XIX i principis del XX. Perquè la tradició jueva, si és alguna cosa, és adaptable. Perquè si no ens adaptem a les circumstàncies canviants del món, o se'ns incrusta el barret o acaben matant-nos. I 3.000 anys d'història ja estan d'acord. En aquell seminari també em va arribar un enllaç a internet que em va canviar la vida, gràcies a Núria, també. És la web de Nusach de Spanish en portuguès de la comunitat Xarxa-Maim de Londres. És la comunitat europea més antiga en funcionament ininterromput des del 1730 i al segle XVIII. Ni per la Primera Guerra Mundial ni per la Segona Guerra Mundial van parar. Avui segueixen, però ara estan construint uns edificis al voltant, o volen construir uns edificis al voltant que els taparan el sol, i com que les sinagogues s'il·luminen només amb espelma, doncs no hi ha llum elèctrica, aquests gratacels d'ara estan posant en perill de continuïtat de la sinagoga. Si aneu a Londres, aprofiteu per anar-hi, està allà a la City, és bellíssima. A la web de Xarxa-Maim hi ha tota la litúrgia de tot l'any en Spanish en portuguès, incloent totes les festes i les esdeveniments especials. Aquí hi ha Shavuot, hi ha Purim, hi ha Milà, hi ha Shabbat, hi ha tot. I està tot gravat en àudio, o sigui, són fitxers MP3 que tu vas clicant i surt el Benarroch i va cantant tot el servei, tot el que sigui. I a més, hi ha tota la lateral llegint amb ventilació SP. I és un exercici de documentació increïble, perquè està tot allà preservat. El Nusach Spanish portuguès prové, com el seu nom indica, de les diferents comunitats exiliades d'Espanya i Portugal entre els segles XIII i XV, que van anar de tot el que és avui Espanya primer cap a Portugal i després van acabar a Amsterdam, a Londres, des d'allà alguns van acabar al Carib, Amèrica, Nova York, Newport. I si aneu a la sinagoga de Lisboa, sentireu poques diferències amb el que podreu sentir a Xarxa-Maim de Londres. La cantarella us sonarà. A partir d'aquell seminari també vaig començar a comprendre bastantes diferències entre tradicions. Per exemple, les dues grans divisions, hi ha Ashkenaz i Sefarad, que són els dos grans blocs que separen avui en dia les tradicions. Ashkenaz és la tradició alemanya polonesa de l'est d'Europa, tot el que seria nord i cap allà d'Europa, i que tenen una litúrgia determinada. I Sefarad és la tradició que sorgeix de la península ibèrica i que tenen una litúrgia un xic diferent. I mentre aprenia de memòria el Nusach SP, també vaig començar a comprendre que el Nusach no és només melodia, sinó que inclou aquesta litúrgia. Que el Nusach és una cosa molt més important i holística, si voleu, és una cosa completa. Perquè el Nusach és la forma en què ens comuniquem amb el Kadosh Baruch Hu, amb Déu. Perquè els jueus no resem. Els jueus parlem amb Déu. I ho fem de veu i cantant. Per què? Perquè la paraula per definir pregària és tefilà, que ve de l'ehit palel, que és parlar, és conversar, és
un diu, l'altre respon. I la tefilà hi ha moments en què Déu ens parla, Shema Israel, Hashem Eloheinu, Hashem Echad, que és d'una direcció cap a l'altra. I quan acabem això és al revés. Nosaltres demanem coses a la vida. O sigui, és una conversa. Jo et dic, tu em dius, tu em demanes, tu em respons. I per fer això, la melodia i el text han de tenir una relació íntima. Perquè si no casen i no quadren, la cosa no funciona. Un exemple fàcil. Per raons de franquícia cultural, a la tradició askenazí, que és la més extesa a l'hemisferi occidental, però això nosaltres té els dies comptats. És la que gairebé tothom sap. Si no heu provat de fer mai la tefilà d'estil ashkenazí amb un sidur sefardí, si llegim el text d'un sidur sefardí però amb la melodia i la cantarella ashkenazí, no podreu, perquè no quadra. La llargada dels versos, de les estrofes, es talla per la meitat, o són més llargs, o són més curts, és impossible. I al revés tampoc. Si agafeu un sidur ashkenazí i proveu de fer-ho amb un musaf sefardí, i tampoc podreu. Perquè malgrat que els texts imprescindibles, bàsicament la Shema i la Midà, són en el primer cas idèntics al Shema, i en el segon hi havia elements diferents, o sigui, si mireu les diferents versions de la Midà, hi ha unes petites variacions. No gaire, però hi ha unes coses que canvien. La forma i l'estil de la tefilà és completament oposat. Els ashkenazim són més introspectius, fan en veu alta els primers versets de tot i els últims. I la part del mig és recitat mentalment, amb veu molt baixeta. En canvi, els sefardim ho canten tot, però tot. I amb alegria, i igual potser es podria fer un estudi d'hipoglucèmies en Shabbat, perquè clar, comences a les 8 i a la 1. I podríem trobar-hi fins i tot un simbolisme ambiental. A Alemanya, Polònia, tot allò és nord-est, és fred, no hi ha massa llum, està tot fosc, és com inhòspito. I l'ambient tradicional, perquè s'ha mogut els jocs d'allà, ha sigut perillós i sinistre. Tot el shtetl amb invasions, que si els cossacos, que si els polonesos, que si els russos, que si el tsar, sempre allà amb espades i cavalls, que et quedes una miqueta així com tancat amb tu mateix i corre, que viene el tsar, saps? I malgrat això va sortir el hasidisme, que és una cosa que és alegria, és simha, és cantar, és En canvi, tenim la part mediterrània, submediterrani, més sol, més alegria, més color, més llum, més el que es diu avui, que ja no fien, aquí, allà, és més alegre. Però bueno, això són decoracions meves que no tenen cap validesa de res. Perquè quan jo vaig entrar el primer cop en una comunitat mizrahi, que són els jueus orientals, els que estan d'Israel allà. El nusach que vaig sentir és molt semblant a l'Senti. Molt. I tan semblant que allà com el Shacharit es fa compartit, o sigui, comences tu, després vas tu, i cada un fa un salm, un verset, i es van quedar flipant. Aquest tio que és nou, que no l'hem vist mai aquí, i el tio s'ho sap. I ho fan més o menys igual. Em van preguntar, tu, està bé, no? És que és el mateix, no canvia gaire. Tenen diferents cosetes que són com variants locals. O sigui, el nusach és una cosa establerta, i a partir d'aquí cada zona li posa el seu distintiu. La tradició mizrahi també entronca amb el tema de la conversa completa, o sigui, ho canten i ho diuen tot, però amb tons més arabitzats, que abans de començar quan comentava la Maria. Tot el tema de
no sé com es diu, barbaritos en català. Refilets. Tot de refilets, molt arabitzat. Molt anar a fer servir la vora. Que recorda la Noa, que és Mirnaïm, però que no és com tu dius més cap a l'est, perquè en aquest cas és Yemen, és més cap al sud. Bàsicament el que es tracta és que cada zona va afegint les seves variants locals. Perquè si el nus és la forma en què comencem el Déu, ha de ser una forma que sigui propera a nosaltres, amb la qual ens identifiquem. I ha de basar-se en allò que fem, que diem, que cantem i que ens és familiar i que ens ressona, perquè si no ens ressona, si no ens diu res, si no ens surt de l'interior de forma natural, i hem de fer gimnàsies mentals a veure què estem dient, què estem fent i per on hem de sortir, si hem d'estar pensant, llavors no podem estar parlant amb Déu, perquè estàs pensant en altra cosa. Doncs ha de ser una cosa que et sigui propera i que flueixi a través teu. Perquè si no hi ha comunicació no hi ha tefilà, no hi ha conversa. I ara que hem rodat món, hem de tornar, no al món, sinó al call, hem de tornar aquí. Perquè després de 500 anys, més o menys, les comunitats jueves catalanes, com la nova escola catalana, tornem al call, tornem a cantar, tornem a conversar en la nostra llengua, i és una cosa bastant important. I sí que hi ha hagut comunitats aquí a Catalunya, des de fa molt temps, fa 100 anys que està aquí, va celebrar l'aniversari l'any passat, em sembla que era. Però són comunitats formades per gent que ha retornat de Salònica, d'Armenia, d'aquí, de cap allà, amb les seves tradicions. Hi ha comunitats amb gent que ha vingut d'arreu, d'Amèrica, del sud, d'aquí, d'allà, i tots venen la seva tradició. Però quina és la nostra tradició? Quina era la tradició catalana d'aquí, abans de l'expulsió, abans de 1391, abans de 1492? Si els esquenazim resen a la seva manera, els descendents dels exiliats d'Espanya i Portugal, a Amsterdam, Londres i tota la resta també ho fan a la seva manera, si els orientals també ho fan a la seva manera, per què no podien els catalans resar a la seva manera? D'una manera pròpia. Per què no podien els catalans i catalanes mantenir una conversa amb Déu amb les seves pròpies melodies i cançons i lletres i tonades que els eren properes i feien servir cada dia? Per què Catalunya hauria de ser diferent de tota la resta? Per respondre algunes d'aquestes preguntes i de ser possible generar-ne encara més, avui estem aquí a Palau de Barcelona amb la Morià i el Nil, que ens explicaran de forma molt més millor que no pas jo tot aquest món, tot aquest univers. El Nil Francortés és músic, és Hazan, és traductor, és escriptor i és investigador, és doctor en literatura hebrea medieval, és màster en música jueva i arts cantorials, màster en biblioteconomia i ciències de la informació, té una investigació cantorial i una llicenciatura en filologia hebrea, i fa anys que les seves recerques centren els jueus de la Corona d'Aragó, així com la càbala i la música jueves, i treballa a la Universitat de Maryland a Washington. I ell és de Mallorca, original. I a la Morià és mestre d'educació espacial, és llicenciada en filologia hebrea, ha estudiat Hazanut a la European Academy for Jewish Liturgy, ha estat directora de culte i d'educació de la comunitat juevatí de Catalunya durant 4 anys, i és cofundadora i Rosh Yeshiva de la nova escola catalana, que és una entitat cultural que és la nostra per la recuperació i reunificació del llegat jueu català. I jo ho parlo, perquè ja he començat a dir dies, i us deixo amb ells dos que ens explicaran moltes coses molt interessants.